Periscopi. Le magazine 100% catalan. Coneix el passat i coneixeràs el futur. D'això serveix la història. Avui el nostre convidat, el Joan Lluís Mas, ens parlarà d'un lloc de memòria, un veritable conservatori. Bon dia, Joan Lluís Mas. Bon dia. L'associació Terra dels Avis. Què és això? És una associació que des del 2005, donc fa 18 anys ara, ha constituït un conservatori d'eines que reenvien doncs, a la història de la pràctica agrícola al Rosselló. Eines agrícoles. Sí, eines agrícoles, sí. És la més gran col·lecció actualment que hi ha al Rosselló, és a dir, la part plana i les parts baixes, si considerem que els alts cantons de Cerdanya i Capcir són coberts pel Calmateu, pel Museu de Cerdanya. I l'associació Terra dels Avis, de què serveix, de fet? Essencialment servirà, esperi, servei per explicar quin ha estat el recorregut dels nostres productes, de la nostra producció fins ara. És a dir, que avui mengem, bebem, d'on venen les coses, perquè se fan pas aquí, a vegades també. Donc tot això és una successió d'història, perquè se podrien tornar a fer aquí. És tot un ensenyament, com deies abans, si vols conèixer el futur, coneix ben bé primer la història, doncs era indispensable a la vista de tots els canvis que hi ha enormes que hi ha al Rosselló, sobretot a la plana, d'ençà de, podríem dir, com a mínim 20 o 30 anys o 40 anys, l'agricultura ha patit enormement. De fet, nosaltres som l'història de l'agricultura d'avui. Doncs, de fet, és una col·lecció d'eines agrícoles, però també feu animacions? És això? Sí, evidentment, per mort d'interessar el públic en això, que s'adreça absolutament a tothom. Fem animacions cada any sobre un punt, focalitzem sobre un punt de la història agrícola. Joan Lluís Mas, heu sortit, l'associació Terra dels Avis ha sortit un llibre que ensenyo aquí, magnífic llibre. On us podem trobar a internet, per exemple? Us podem trobar al YouTube, a les xarxes socials? Sí, som a 4 xarxes, sempre amb el nom de Terra dels Avis, al YouTube, al Facebook, a l'Instagram i al Twitter.